Tenim el plaer també de comptar nosaltres amb la Isabel Ripoll, professora de la Universitat de Lleida, professora de literatura medieval, que ens farà una mica una introducció. Tothom ha sentit parlar dels trobadors, i encara que no sigui un estudiós de la literatura o de la societat medieval, seria ben capaç de dibuixar-ne un retrat robot. Poeta i músic, un cantautor, en diríem avui en dia.